Hola, aquest és el podcast setmanal de notícies locals de Ràdio Hostafrancs. Les obres de millora del Parc de l'Espanya Industrial, que s'han de fer en els propers mesos, ja compten amb un avantprojecte que preveu actuar de manera integral sobre el conjunt de les 3,35 hectàrees que ocupa el parc i que necessitarà un pressupost força més elevat que els 850.000 euros assignats en un principi. De fet, el cost del projecte complet, incloent totes les millores a les zones esportives, infantils, les grades, la construcció d'un pou d'aigua per cobrir les necessitats del parc, puja a més d'1.200.000 euros. Els estudis tècnics també concreten com hauria de ser un projecte de naturalització del llac per aconseguir que el manteniment de l'aigua es produeixi de manera natural i sostenible, però aquesta part, que té un cost estimat de 400.000 euros més, no s'ha pogut pressupostar en aquest moment, segons han confirmat a Ràdio Hostafrancs fons del districte. La millora del Parc de l'Espanya Industrial va ser la idea més votada a tota la ciutat en el procés de pressupostos participatius que es va fer l'any passat. El districte de Sants Montjuïc ha aconseguit incrementar la partida reservada per a aquesta actuació i ara s'haurà de concretar un projecte executiu, la programació a l'obra i les seves possibles fases. Les actuacions projectades en el parc tenen un cost aproximat d'1.200.000 euros. El projecte preveu renovar les pistes de bàsquet, que ocupen 450 metres quadrats, i la zona destinada al ping-pong, també la zona de petanca, una nova zona de jocs infantils, una àrea de 170 metres quadrats destinada a l'exercici físic de les persones, el que s'anomena calistènia, una nova zona d'esbarjo per a gossos de 600 metres quadrats, la millora de les zones verdes, que ocupen 4.700 metres quadrats, i l'enllumenat i la renovació de les grades situades al peu del poliesportiu. També es preveu un nou accés passera des del carrer de Premià i la construcció d'un pou de captació d'aigua freàtica per cobrir les necessitats del parc. L'avantprojecte es troba en fase d'informació prèvia abans d'aprovar-se un projecte executiu i d'entrar en l'agenda d'obres municipals a realitzar en l'any i pocs mesos que resten de mandat. El districte de Sants Montjuïc ha posat en coneixement de les associacions de veïns dels barris afectats els detalls tècnics de l'avantprojecte i ha previst una sessió informativa oberta que tindrà lloc aquest dimecres 16 de febrer a la tarda a la Casa del Mig, ubicada al mateix parc. Les queixes i denúncies del veïnat sobre el deteriorament del parc de Joan Miró han augmentat en els darrers mesos. La zona verda que ocupa l'espai de 4 illes de l'Eixample presenta un estat de manteniment deficient. Així ho constaten molts dels veïns dels barris de la Nova Esquerra de l'Eixample i d'Hostafrancs que tenen el parc ubicat on hi havia l'antic escorxador municipal com una de les àrees d'esbarjo de referència. La part més degradada és la que envolta la Biblioteca Joan Miró. L'estany artificial està eixut des de fa anys perquè s'hi van detectar unes filtracions. Aquesta circumstància ha propiciat que persones sense sostre hagin acampat en aquest sector del parc. A la brutícia i degradació que comporta tenir l'estany sense aigua s'han d'afegir altres problemes, fruit de la manca de manteniment, com el mal estat del terreny sota les taules de ping-pong o la brutícia ocasionada pel mal ús que fan del parc alguns propietaris de gossos, que deixen els animals voltar per tot el parc sense respectar les zones acotades. Les esquerdes de l'estany i la necessitat de rehabilitació general del Parc de Joan Miró són evidents a simple vista, però l'Ajuntament no té prevista aquesta actuació en el pla d'inversions per l'any i escaig que queda per acabar el mandat municipal. El regidor de Presidència de l'Ajuntament, Jordi Martí Grau, ja va explicar fa alguns mesos, en declaracions a BTV, que la intervenció sobre el Parc Joan Miró haurà d'esperar fins al proper mandat. No està previst en el pla d'inversions que ens queda per aquests 2 anys que venen, però és d'aquells projectes que segurament l'hauríem de deixar a punt perquè en el mandat que ve fos de les primeres prioritats que el districte posés sobre la taula. En el procés de pressupostos participatius que es va fer l'any passat, el veïnat va presentar fins a 3 projectes relacionats amb la millora del parc, canvis en l'arbrat, replantar els exemplars morts o millorar l'enllumenat o els usos que tenen els diferents espais, especialment el control de gossos, però cap d'aquestes 3 iniciatives va prosperar.
Un dels projectes proposava la restauració de l'estany, però el pressupost pujava fins a 1.700.000 euros aproximadament, quan el topall d'actuacions era, com a màxim, d'1,5 milions. Del 9 al 21 de març tindrà lloc la preinscripció escolar per al curs 2022-2023. El Consorci d'Educació de Barcelona ha activat diversos canals informatius i de suport per a les famílies que hagin d'inscriure els fills nascuts l'any 2019 o que enguany fan sisè de primària i al setembre han de començar l'educació secundària. Escoltem la consellera d'Educació en el govern del districte de Sants-Montjuïc, Carolina López. Es tracta d'un moment molt important per les famílies que escolaritzeu els vostres fills enguany. Les preinscripcions tindran lloc del 9 al 21 de març. Per tal de resoldre qualsevol dubte que tingueu, farem una sessió presencial el dia 14 de febrer al Casinet d'Hostafrancs. A les 4 oferirem la informació per les famílies que comencen l'educació infantil i a les 6 per les que comencen secundària. La sessió es podrà seguir de forma virtual també a través d'internet. La preinscripció es farà online, però comptarem amb un punt de suport presencial a la Casa del Mig de l'Espanya Industrial. També s'ofereix suport a la preinscripció amb cita prèvia a partir del dia 8 de març en els espais següents. El Consorci d'Educació de Barcelona, al carrer Roger de Llúria 1-3, de dilluns a dijous de 8:30 del matí a 5 de la tarda i els divendres i vigílies de festiu de 8:30 del matí a 2 del migdia. Els centres educatius han previst sessions de portes obertes presencials i digitals per les pròximes setmanes. Tots els centres educatius de la ciutat us ofereixen una educació de qualitat, però cadascú té el seu projecte distintiu. Perquè els pugueu conèixer, us ofereixen jornades de portes obertes de forma virtual i presencial. Trobareu totes les dates d'aquestes jornades a la pàgina web del districte i a la del Consorci. També s'informa a través dels telèfons 010 i 012 i a la pàgina web edubcn.cat amb tota la informació de l'oferta de centres. El nom de l'avinguda Reina Maria Cristina, la via que fa d'eix central del recinte firal de Montjuïc i que uneix la plaça d'Espanya amb la Font Màgica, és un dels que està pendent de revisió en la ponència del nomenclàtor de l'Ajuntament de Barcelona. El futur nom d'aquesta via podria ser Avinguda Catalunya. Així es recull en una informació publicada pel digital Tot Barcelona que ha rebut documentació de l'Ajuntament després d'una sol·licitud d'accés a informació pública. La via dedicada a la mare del rei Alfons XIII, quan es va urbanitzar l'espai destinat a l'Exposició Internacional de 1929, és una de les denominacions de carrer referides a la monarquia borbònica que el govern de l'alcaldessa Ada Colau s'ha proposat eliminar, però que encara no s'ha modificat. El compromís de desborbonització del nomenclàtor barceloní parteix del primer mandat d'Ada Colau com a alcaldessa. Poc després de tenir el govern de la ciutat, al setembre de 2015, els comuns van donar suport a una proposta d'Esquerra Republicana per revisar els noms borbònics existents a la via pública. Aquest procés ha avançat molt poc, ja que més de 6 anys després només s'han suprimit 3 d'aquelles 12 denominacions previstes. Fonts municipals consultades per Tot Barcelona afirmen que el compromís d'abolir noms associats a la corona espanyola segueix vigent i que sí que està previst fer canvis. De tota manera, no han concretat un calendari. Fins aquí el resum informatiu setmanal de Ràdio Hostafrancs. Podeu seguir en tot moment l'actualitat local i de proximitat a través del web radiohostafrancs.cat i també a la nostra emissió de ràdio i a les xarxes socials.